Jo us parlaré, he fet un petit índex de l'eliminació de les notes automàtiques, com fer comentaris subjectius o fer notes confidencials, com es poden modificar les notes del LECAP, com es poden consultar les notes que ja les hem eliminat o modificat, eliminació d'alguna variable i com es pot eliminar alguna revisió del nen sa que s'haguem equivocat. Bé, aquesta seria una nota automàtica que ens apareix als MEAPs. Llavors, en aquest cas, la voldríem esborrar. Clicaríem al ratolí al botó de la dreta i escolliríem, això és la informació que ens surt al clicar la part dreta del ratolí, escolliríem eliminar nota. Sempre ens preguntarà si estem segurs de que volem eliminar aquesta nota. Normalment sempre ens fa un recordatori. I a més ens diu que si volem eliminar un SMS o un e-mail s'ha d'anar a la pantalla corresponent. En aquest cas nosaltres el que volíem era treure la nota automàtica. Acceptaríem i desapareixeria aquesta nota automàtica del MEAP. Tot el que anem eliminant, per error o per la raó que sigui, o a petició del pacient, sobretot hem de tenir en compte que queda marcat, que queda gravat. Ara passem a com es fa un comentari subjectiu. Tenim aquesta icona que si es posem a sobre apareix la paraula comentari subjectiu. Si està de color grisa i al fons de color groc és perquè no tenim cap comentari posat. Quan tinguem algun comentari, aquest quadradet canviarà a color taronja. Llavors, clicarem aquí directament i entraríem a aquesta pantalla on podríem escollir què és el que nosaltres voldríem veure, si voldríem veure només els comentaris meus o els comentaris de col·legiats de la meva UP o comentaris de totes les UPs. Sempre que fem un comentari nou, hem d'obrir el full en blanc i escriurem el comentari que ens sembli. En aquest cas, hem posat pacient que acudeix a la consulta sempre amb aspecte descuidat. Llavors, aquí a sota teniu també per destinar aquesta informació o només per nosaltres, privacitat per col·legiat, si la volem compartir a la nostra UP o si la volem compartir a la resta de les UPs. En aquest cas el canviarem per compartir-la. Bé, i l'últim que hauríem de fer perquè quedi gravat aquest comentari subjectiu seria gravar i ja passaria directament als comentaris, que quedaria d'aquesta manera. Si es col·loquem a sobre d'ella, quedaria a color congruent i si n'hi hagués més comentaris estarien una sobre de l'altra. I això és recordatori de l'anterior. Llavors, com us he dit, aquest quadrat canvia color taronja perquè ja té un comentari fet. Passem al comentari que ens interessi, en aquest cas el del 15 o del 12, i tenim l'oportunitat o l'opció d'eliminar. O sigui, encara que fem un comentari subjectiu, per la raó que sigui, es podria anul·lar. Llavors, hauríem d'entrar a la mateixa pàgina on queden els comentaris subjectius i clicar la creu vermella. Bé, ara passarem a com es fa una nota confidencial. Si el pacient no té cap nota confidencial, apareix de color blanc al quadrat i sense destacar de color negre la paraula nota confidencial. Llavors, el pacient ens ve i ens comenta alguna informació que potser no vol compartir amb la resta de professionals. En aquest cas, el pacient refereix problemes econòmics, però bueno, insisteix que no vol que ho sàpiga només que nosaltres. Llavors, en aquest cas, clicarem directament aquest quadrat i ens canviarà aquesta nota confidencial de color, avisant-nos que n'hi ha una nota confidencial. Aquestes notes confidencials només les podem veure nosaltres, o sigui, el professional que la posa, amb el nostre password. Les notes del comentari subjectiu, aquestes es poden o només veure nosaltres o compartir amb la mateixa UP o altres UPs. És la diferència que n'hi ha. I a part, la de comentari subjectiu estaria una mica a la banda de la història clínica. O sigui, una cosa una mica com per completar l'historial clínic del pacient. Estaria a banda. Bé, si anem a notes prèvies, doncs escollirem
altres notes confidencials, que en aquesta ocasió agafarem la feta a l'1 del 12 a l'1 de desembre, i el que voldrem és esborrar-la, per exemple. Llavors, entrarem a notes prèvies, escollirem la data de 1 del 12, ens apareixerà la nota que volem esborrar, o sigui, sempre ha de constar la data de la nota que nosaltres volem esborrar, i desclicant aquí mateix, doncs, ja veiem que desapareix el color lila, però a més veurem com quedarà ara el MEAP. Quedarà sense el parèntesi de notes confidencials. Aquí ha desaparegut. Val? I quedaria com una informació que la pot veure qualsevol professional, el MEAP. En canvi, aquesta d'anterior, aquesta del dia 15, quedaria encara com nota confidencial. Ara el que volem fer és modificar una nota. Una nota, intentarem modificar una del dia 16 de març, la informació que tenim que està sota de la paraula adenopatia, totes aquestes lletres. Val? El mateix que abans, donarem el botó de la dreta del nostre ratolí, ens sortirà aquest mateix quadrat amb la informació que podem escollir, en aquest cas serà modificar nota, i aquesta nota ens posem a sobre de la que volem, perquè en aquest cas el mateix dia n'hi havia diverses notes, ens posarem a la que volem nosaltres modificar, com veieu són aquestes lletres a l'azar, li canviarem, esborrarem i posarem en aquest cas el text nota modificada, hem especificat aquest text, com podíem posar un altre. Llavors això ja és el que quedarà definitiu, val? Sempre recordant que qualsevol canvi que fem quedaria registrat. Ara el que volem fer és eliminar una nota. Doncs del mateix dia 16 de març el que volem eliminar és aquestes lletres, val? La que acaben amb J, aquestes que comencen a parar i acaben amb J. Doncs és més fàcil. Aquesta podem clicar posant-nos a sobre, o sigui, es posa de color groc, hem de clicar la creu vermella i eliminarem la nota. Ens preguntarà la raó. Llavors hem de posar la raó més exacta, la causa per la qual fem aquesta acció. Seria o error a introduir les dades, o que el CIP era incorrecte, o sol·licitud del propi pacient. En aquest cas, error a introduir les notes. I desapareix del MEAP. Ha desaparegut completament les lletres aquestes a l'atzar. Bé, una vegada hem eliminat les notes, també les podem consultar. Llavors, en notes prèvies, ens apareix aquesta icona que es porta com una lupa i com un full de color com groguenc. Doncs aquí podem consultar les que ja hem eliminat i les que hem modificat. Si cliquem aquí sobre, entraríem a aquesta pàgina i podríem veure les que estan modificades o eliminades. Aquí hem fet una eliminació parcial de la nota i ens apareix en aquesta pàgina. Llavors ara faríem una eliminació, una doble eliminació, que en teoria la eliminem definitivament, que en realitat no és real, és definitivament del LECA, o sigui, del que veiem nosaltres, però sempre quedarà en un segon terme. Llavors senyalem la nota que volem eliminar per segona vegada, o sigui, definitivament, i clicarem la creu vermella. Ens pregunta per quina causa la volem esborrar, error a introduir les dades i gradem. Llavors ens desapareix d'aquesta pàgina. També tenim la mateixa icona aquí en aquesta pàgina, igual que us he comentat abans a la pàgina del MEAP. Si cliquem aquí, podem consultar les notes eliminades definitivament, que és el que acabo de comentar. Clicaria, triga uns instants, o sigui, no és automàtic, triga una mica a encarregar la pàgina. Veiem que té les dates per poder fer una recerca una mica més específica. Ens indicarà el motiu d'alguna nota o que hem eliminat o modificat, ens posa el motiu i ens posa el text d'aquesta nota. I per aquí tornaríem a la pàgina anterior. Llavors també tenim l'oportunitat de poder reactivar una nota eliminada amb la fletxeta enrere. Ens pregunta si estem segurs de que la vulguem reactivar, com diguem que sí o que no, i llavors ja ens apareixeria el full. Ara faig la penúltima part, que seria l'eliminació de variables. En aquest cas he posat un cas molt senzill, que seria anar-nos a la intel·ligència activa i, per exemple, un pacient hipertens
doncs hem posat la tensió arterial d'un per un altre. Llavors, el dia 13 de maig, doncs, no és realment aquesta tensió la d'aquest pacient i hem vist que és un error que volem subsanar. Anem a la pàgina de dintre de l'ECAP on hi ha les dades clíniques i buscarem manteniment d'activitats, que és el que clicarem. Passarem a veure aquesta pàgina on hem de posar la data que a nosaltres ens interessa esborrar, que és la de 13 de maig. Hem de posar, si volem anar directament a aquell mateix dia, hem de posar la data al primer requadre i al segon. I llavors aquí només amb recerca ens buscarà les activitats que s'han fet d'aquest pacient el 13 de maig. El que volíem esborrar seria la tensió arterial sistòlica, la freqüència cardíaca i la diastòlica. Doncs hem d'anar d'una en una, d'una variable a una variable. Esborrarem la sistòlica, esborrarem... Hem d'esborrar també la freqüència cardíaca i també esborrarem la tensió arterial diastòlica. Vale. Doncs aquí ja hauríem fet tota la feina, sortiríem i podríem anar a la intel·ligència activa per comprovar que les ítems, les variables, han desaparegut perquè les hem esborrat. I si tenim les dades d'aquest pacient, doncs les introduiríem amb la data aquesta i no n'hi hauria cap problema. I ara anem a l'última part, que és a la revisió del mensà. Aquí sí que necessitarem informar al RUP, el responsable de la unitat productiva, que és el que podrà fer l'esborrament. O sigui, no es pot fer qualsevol professional, sinó que s'ha de fer des del RUP. Dintre del RUP han d'anar a manteniment i esborrar revisions del mensà. En aquest cas hem anat al FIC que ens interessa i veiem que té diverses revisions fetes. Ens interessarà esborrar la de 3-4 anys. Aquí baix tenim esborrar revisió, clicarem i veurem tot el que s'ha fet en aquesta revisió. S'ha d'esborrar un a un, o sigui, l'exploració de pell, l'exploració cardiopulmonar, la d'abdomen, totes. Llavors clicarem aquí a esborrar i anirem esborrant una a una. I també un altre exemple és que el del 18 mesos també era errònia, doncs el mateix. Escollirem ara la de 18 mesos 15 d'octubre, esborrar revisió, en aquest cas tenim menys per esborrar. Tindríem per esborrar el primer any, l'alletament mater, el glucós i el gluten. I el mateix, un a un esborraríem. I això és el recordatori de lo que he comentat en diverses ocasions, que és que els errors casuals es poden modificar perquè nosaltres tinguem més endreçada la història clínica, però que tinguem clars que sempre deixen empremta, o sigui que sempre queden en un segon terme. I desitjar-vos, sobretot, que tingueu un bon Nadal i bones festes i bona entrada d'any de part de tots els components de la videoformació. Gràcies.